Ja? Sí? L'asma. L'asma és... L'asma és una... L'asma és una malaltia. L'asma és una malaltia crònica. L'asma és una malaltia crònica que... L'asma és una malaltia crònica que afecta... L'asma és una malaltia crònica que afecta als... L'asma és una malaltia crònica que afecta al sistema. L'asma és una malaltia crònica que afecta a l'aparell respiratori. L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i... L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i per... L'asma és una malaltia crònica que afecta al sistema respiratori i per aturar-la. L'asma és una malaltia crònica que afecta al sistema respiratori i per aturar-la i per aturar la crisi. L'asma és una malaltia crònica que afecta a l'aparell respiratori i per aturar-la la crisi cal... L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i per aturar la crisi cal tranquil·litzar-se. L'asma és una malaltia crònica que afecta a l'aparell respiratori. Cal fer... Què cal? Home, el que cal ja ho saps. Per aturar la crisi. Per aturar la crisi cal tranquil·litzar-se. L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i per aturar-la cal tranquil·litzar-se, beure aigua i... L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori. Per aturar la crisi cal tranquil·litzar-se, beure aigua i prendre... L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i per aturar la crisi cal tranquil·litzar-se, beure aigua i prendre un... L'asma és una malaltia crònica que afecta l'aparell respiratori i per aturar la crisi cal tranquil·litzar-se, beure aigua i prendre els medicaments.